s'està cremant el dimoni. El foc li surt per forat dels ulls, repelant un crani ja buit. Una espurna sembla que et miri i et foradi el cervell, però ja s'està consumint. Pensament, t'escapes. Per què no tornes de foc? O ets el mateix cap que va reposant tot convertint-se en cendres?